Tomato Assassin! Desgraciat! Les parelles que té no arribarà gaire lluny. On penses que vas, assassí? Prou! Deixeu-me venir. Veig que encara et queden forces, Però no et preocupis, això ho solucionarem ben aviat. En Tomito està enfeinat i no et podrà salvar, ni a tu, ni a la teva estimada noieta. Et mataré, cabró! Fill de puta! Malparit! Sí, li tenim preparada una cosa molt especial. Ni us ho vist! No pot ser! Harry! No t'havies d'haver refiat, trobo. Les vostres andròmines no em poden veure. Desgraciada, creieu que us podeu enfrontar amb mi? Rondina el que vulguis. Ets tu qui està de genolls, bocamoll. No sou cap amenaça per nosaltres. Gràcies, Harry. Deixa't de romanços i estigues més atent. T'ha anat de ben poc. Tens raó. Me n'alegro molt que siguis aquí. Jo també, banana. Però vigila, això no m'agrada gens i en Tomato està massa ocupat amb els cucs metàl·lics. Sí, no perdem de vista el nostre enemic. Som-hi!